Ja veiem, a partir d'ara, l'UDER hem d'adreçar a les administracions, sigui a la Generalitat, sigui a l'Estat, la nostra llengua. I que haguem el dret d'estar respectius també de la nostra llengua. Valencians posen questions sur le système éducatif en France pour établir une comparaison entre les deux. Et d'après l'université. Avant, il y a un collège. Hi havia més normes, més lleis que defensaven la nostra terra, la nostra llengua. Però a Madrid això no els agrada. Sabeu? No els agrada gens, els de la capital. I ara ens diuen... Aquesta pàgina no. Aquesta tampoc. I aquesta... Ens quedarem amb un full. Batxivaller, i partit a la guerra, tumbas en cuero, no me des pas que la nit te pregunta de que el món de que se pi no me des pas que la nit te pregunta. Sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble.
moviment. ¡Rápido! ¡Rápido! ¡Te tienes que tomar!